De la Pobla. L'Institut Valencià del Cor ha tancat la programació d'activitats al nostre municipi. Després d'una sèrie d'activitats a València, l'Isbacor ha celebrat a la Pobla l'última jornada. Enguany s'ha centrat en l'edat del cor i va encaminada cap a les persones de la tercera edat. Es cuando precisamente llegamos a una edad media de la vida, cuando empiezan los achaques, los problemas, y sobre todo es cuando tenemos que tomar más conciencia de que si nos cuidamos y hacemos una buena prevención, evitamos en lo posible las enfermedades, especialmente las cardíacas, que son uno de los problemas mayores, las enfermedades cardiovasculares, son uno de los problemas mayores de mortalidad y de patología en la actualidad. I per a previndre estos problemes, l'Isbacor organitza cada any sessions com esta. S'intenta educar a joves i adults en la necessitat de mantindre un estil de vida saludable. Facilitar informació des d'una altra banda sobre la salut cardiovascular, el control del colesterol i, com no, ara últimament ja podem també fer el control de l'índex de la massa muscular, que és el perill que tenim tots de que se vagi fent el cinturó de greix en la panxa, no? Per evitar que tot això acabi afectant el cor, cal tindre en compte diferents aspectes. Fer una alimentació el més sana possible i seguir la dieta mediterrània. No fumar, evitar l'estrès i fer un poc d'exercici cada dia. Només caminant, pujant escales o desplaçant-se amb la bicicleta estem ajudant al cor. I per ajudar-lo un poc, la Setmana del Cor s'ha tancat amb esta caminada. Uns 50 participants s'han sumat a esta passejada saludable. A bon ritme han agafat la Ronda Sud. Una maravilla para las personas de nuestra edad. Una maravilla, toda aquella que no lo haga no sabe lo bueno que es esto y saludable y sano que es. És la primera vegada que ho faig i me pareix molt bé, perquè per lo menos estires les cames i això va bé pel cor. O sigui que tot que siga fer caminar y hacer gimnasia, estupendo. Yo lo veo muy bien de categoría porque, bueno, te explican las cosas, que más o menos, pues a lo mejor sí que las sabes, pero no concretamente del todo, y entonces me parece muy bien. El minchar de las enfermedades y de caminar, que es muy bueno para la salud. Minchara todos los días. Y se han animado a caminar y ho han fet fins ben aguasil. En esta actividad cardiosaludable han participado unas 50 personas.